Pare meu, que ja no ets al poble. Pare meu, que potser algun dia jo, distretament, estimava. Pare meu, que te'n vas anar pel carrer sense ganes. Pare meu, que potser algun dia molt discret m'estimaves, per la sang que ens corria tan brava per les venes, per les faccions de la teva cara que se m'esborren, com el crit que ofega el meu pit. Pare meu. Per la cicatriu que et partia sencera el ventre, pare meu. Pels tals secrets de la ceba als dits de la mare, per les tardes tan pàl·lides a la cuina de casa, pare meu. Per les veus tan confuses del vespre, pels crits i pels plors, i les terrasses en ràtzia, pare meu. Per l'olor de gasoil de la teva roba en tornant de la feina, pare meu. Pels somnis que devien ser teus escolant-se per la pica, pare meu. Pels germans meus, escolant-se per la pica, oh pare meu. Que retrobi la memòria del pare i del fill, la memòria, la gata vella, la memòria, oh pare meu. El fil que em lliga els teus noms a les teves mans, el teu crani rotund, el teu riure que no m'agradava, el teu ventre partit per la cicatriu del destí, pare meu. Que no hagi de cremar mai més la meva memòria, pare meu, i que no me l'hagi de trobar d'improvís mai més. Disfressada de dona despentinada, en gabardina i plors, en una cantonada ventosa de Manhattan, quan jo només volia anar a collir fonoll passat el pont dels vermells, oh pare meu. Pare meu, que trobi tota la memòria, pare meu. Que trobi intactes les meves condemnes de nena de 7 anys. Que trobi intactes el fonoll i els gallarets vermells, gall, gallina o poll, pare meu. Que trobi intactes la teva història i la meva juntes volent-se, pare meu, com mai no van poder ser, com mai no podran ser ara, oh pare meu, que ja no ets al poble.